Déu-n'hi-do, quin entrebanc. Déu-n'hi-do, quin entrebanc. Segur que hi ha un esbodanc, segur que hi ha un esbodanc. No n'hi ha per tant. Eso yo os lo puedo arreglar, pero en marzo os toca votar. Para que vuelvan los tiempos de José María Aznar. Vete a cagar. Aquí estem els Convergents i Unió. Aquí estem els Convergents i Unió. Enfonsats en un forat, enfonsats en un forat. T'has despeinat. Yo prometo que lo arreglaré. Yo prometo que lo arreglaré. Pero luego haced memoria porque yo me olvidaré. I jo també. Jo, com sempre, estic la mar de bé. Jo, com sempre, estic la mar de bé. Però pel 2008 m'informen que continuarà el merder. Ui, quin tupé. A mí nadie me manda a callar, ni Juan Carlos ni Marichalar. No te metas en jardines que la cosa no está bé. I per què? Un plan nou me lo vull inventar i un parell d'estrella guanyar. Vol venir tu a remenar, vol venir tu a remenar. Quin fàstic que fa. Mira ja que és una cançó, ara ens pots donar el crostó. No ho diràs pas de debò? Jo t'ho dic de debò. No cantis, no. Què ens espera l'any vinent? Què ens espera l'any vinent? Vagi bé o malament el Polònia hi falta gent. Però amb el degut respecte institucional, que si no m'enfado. Us dic ja, i sense embuts per fi, lògicament, que Jesús ha nascut i en una establia hi ha el minyó. Pam! Ja ha acabat, lògicament, l'anunciació. Hola? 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 Pajarito? Lògicament, sin cola! Hi ha algú per aquí? Merda! Ja surt? El còniac? Que vol dir que... Fi! Em sembla...